Aquesta empresa tecnològica, que desenvolupa sistemes per controlar de manera automàtica grans edificis, sobretot hotels, acaba de complir 35 anys. Entre el 85 i el 88% del material que fabriquen se'n va a l'exterior, sobretot al Carib. Volien expandir-se, vendre més llots i millorar el seu producte. Per això era necessari obtenir finançament. I per evitar tornar a acudir als bancs, Robot ha optat per recórrer a accionistes i tanca la primera setmana cotitzant a borsa, al MAP, al mercat alternatiu borsari. Després de la crisi també hem après que nosaltres no podem créixer en passiu, és a dir, no podem créixer en deute, perquè això en el final el que tenen en compte és que fa feina per bancs i per l'Estat, pagar amb imports i pagar amb els interessos dels bancs. Llavors, en el final de l'any, doncs, m'ho donàvem compte que molt de l'esforç que nosaltres fèiem era per cobrir aquests deutes. No? És la primera empresa mallorquina a cotitzar al mercat alternatiu borsari de petites i mitjanes empreses. Consideren que seria una bona opció per a altres empreses de les illes, però creuen que falta coneixement sobre aquesta alternativa. El MAP és una cosa bastant recent, relativament recent, se va crear l'any 2009. Hem de pensar que se va crear en els anys que ja començava la crisi. Penso que si hi ha empreses a Mallorca que tinguin un projecte, llavors si tenim això, si tenim una empresa i tenim un projecte, és una molt bona manera de finançar els teus projectes. A Robot fan feina actualment 37 persones. Creuen que aviat augmentarà la plantilla. El valor de l'empresa ronda ara els 16 milions d'euros. Va sortir al mercat dimarts a 4,15 euros l'acció i al mateix hora baixa tocava els 5,85 euros. Divendres varen tancar la setmana en 5,40. Estan satisfets perquè creuen que això demostra la confiança en el projecte de l'empresa.